Bones, soc l'Albert Pons, de Camarles, al Baix Ebre, arrossaire, i des de fa 3 anys responsable nacional del sector de l'arròs d'Unió de Pagesos. M'adreço ara en este breu vídeo per fer 5 cèntims del que hem aconseguit durant estos darrers anys per al sector de l'arròs. Des del sindicat hem aconseguit que, com a conseqüència del cargol poma, a la comarca del Baix Ebre una rebaixa dels mòduls de l'IRPF i hem passat del 0,33% al 0,13%. Hem aconseguit augmentar la subvenció destinada a la compra de saponines per combatre el cargol poma com a conseqüència de l'aigua barreig del Glòria, passant del 33% al 50%. Hem aconseguit que es compensen els danys de fauna salvatge, en aquest cas dels flamencs, en el cultiu de l'arròs. I vam aconseguir corregir les zones de protecció del bitó comú que incloïen camps d'arròs i llavors afectaven a la condicionalitat de les explotacions. A partir d'ara, les prioritats que tenim des d'Unió Pagesos pel sector de l'arròs. Evidentment que és la defensa del Delta de l'Ebre davant la regressió que està patint i, com no, la inacció de les administracions. També treballarem per buscar el millor encaix pel sector de l'arròs a la nova PAC. I també treballarem per a que els arrossaires tinguem les eines necessàries per combatre les plagues i les males herbes que ens afecten al cultiu. Per tot plegat, des del sector de l'arròs d'Unió de Pagesos, no només et demanem que ens facis confiança, sinó que et sumes al nostre projecte per continuar defensant la viabilitat, la rendibilitat de les nostres explotacions. Aquí, des del ben mig del Delta de l'Ebre, fidels al nostre lema de ni un pam més enrere. Companys, companyes, més lluites, més país, més pagesia. Salut!